Bon dia, sóc Martí i avui us explicaré qui eren i els orígens dels templers. Els templers eren un grup de gent que van formar l'orde militar cristià més important d'aquella època. Aquests lluitaven per Terra Santa, l'actual Israel. Ara us explicaré els orígens. Ah, que no el sabeu? Doncs ara us explico. Els templers van ser fundats al 1118 a Jerusalem, aquí, a l'actual Israel, i van ser fundats per 9 cavallers francesos, el més important, Hugues de Panys. Espero que us hagi agradat.